Em dic Xavier Garriga, sóc voluntari de Mans Unides, una fundació catòlica, una ONG, que treballem des de fa més de 60 anys per pal·liar els problemes de la pobresa i de la fam en el món. El nostre objectiu com a Departament d'Educació de Mans Unides és sensibilitzar i donar a conèixer a les escoles, als alumnes i als professors, la situació de nens com ells mateixos, però que viuen a països del sud. Per això hem endegat diferents tallers, diferents concursos, diferents accions, xerrades, per explicar tota aquesta situació i fer que els nens se n'adonin que hi ha altres com ells que viuen en unes circumstàncies molt diferents. Un dels tallers que fem a les escoles es diu Jocs d'infants d'arreu del món. En ell procurem ensenyar una sèrie de diapositives on es veuen nens del tercer món que juguen a diferents tipus de jocs. Jocs de moviment, com per exemple jocs d'ensats, jocs que significa que han d'elaborar la joguina ells mateixos, com per exemple unes xanques, o jocs de taula on ells mateixos poden utilitzar un tauler dibuixat a terra o dibuixat amb un cartró o amb una fusta. Un cop hem projectat les imatges de nens dels països del sud jugant, establim un diàleg amb els nostres alumnes sobre si coneixen aquells jocs, si saben quines són les normes, si ells hi han jugat, què representa jugar amb això, quines diferències hi ha amb els jocs que ells tenen a casa, que no són precisament d'internet ni de videoconsoles. A través dels jocs, els nens saben respectar unes normes per jugar bé, lògicament, aprenen a viure, aprenen a enfrontar-se amb un problema i a resoldre'l treballant en equip. Veiem que l'amistat és important, veiem que la competitivitat no es tracta d'aniquilar l'adversari, perquè si aniquilem l'adversari ja no tenim elements amb qui jugar, sinó que la competitivitat seria el créixer com a persona dins del grup. Un cop hem fet el diàleg amb els alumnes, passem a explicar la situació d'un nen que viu una situació problemàtica. És el cas, per exemple, d'un nen treballador. El Rajiv és un nen de 10 anys que viu pobrament amb la seva família en una aldea isolada de la muntanya a l'Índia. Allà no disposen ni d'electricitat, ni d'escola, ni de mercat. Per anar al mercat del poble més proper han de fer 3 hores a peu per camins i corriols difícils, carregats amb els seus objectes d'artesania que volen vendre. Rajiv s'ocupa del ramat d'ovelles i cabres de la família. És una feina que no li desagrada, sap que així ajuda a casa, però passa molt temps sol a la muntanya i no pot anar a aprendre a llegir. Quan torna de pasturar ja és de nit, però encara té temps de jugar amb els germans als jocs tradicionals de sempre i d'escoltar les històries de tradició oral que el seu avi els explica de memòria. Ni l'avi, ni els pares, ni ell mateix saben llegir. No entenen els llibres ni els cartells escrits en patra, aquelles lletres en hindi. Quan a l'hivern la neu aïlla l'aldea i el ramat no pot pasturar, els pares permeten que Rajiv vagi a viure al poble per assistir a l'escola. Allà ha de conviure amb una altra família pobra que l'alimenta a canvi que els faci les feines de casa. Ell enyora els de casa, però sap que el seu esforç és per ajudar millor a la família. Cada matí es lleva molt d'hora per fer les tasques de la casa i tenir temps per estudiar. A l'escola participa en un projecte d'estudi que Mans Unides recolza per als nens treballadors que no poden seguir una escolaritat regular. Quan arriba el bon temps, Rajiv torna a la seva casa per continuar fent de pastor. Aprofita les llargues hores de pasturar per llegir i fer els exercicis que li ha recomanat la mestra. Així va avançant en l'aprenentatge de la lectura i l'escriptura dels patra per poder treure's el títol de primària.
Algun vespre, quan torna de pasturar, agafa un kitaba, un llibre, i llegeix en veu alta les aventures que hi ha descrites. Tota la família queda admirada i els germans petits, entusiasmats, li demanen que segueixi fins a acabar el conte. Altres nits es posa a jugar amb ells al bakshal, un dels jocs de taula tradicional d'aquelles terres i que a ell li agrada tant perquè s'hi sent reflectit. Es tracta d'un joc entre tigres i cabres. El bakshal és un joc tradicional del sud-est asiàtic procedent del Nepal. Bak significa tigre i shal, moviment. Per tant, és un joc on els tigres es mouen i intenten menjar les fitxes que són les cabres. El material està format per un tauler de 5 línies verticals, 5 línies horitzontals, 3 diagonals d'esquerra a dreta i 3 diagonals de dreta a esquerra, formant 25 interseccions, que és on es situen les fitxes. Les fitxes poden ser pinyols o llavors i pedretes, per exemple, per distingir els dos elements del joc. Els tigres i les cabretes es mouen damunt del tauler seguint les línies marcades. És a dir, aquesta cabreta pot anar aquí, pot anar aquí, pot anar aquí, però en canvi, si està situada en aquest, no pot anar en aquest perquè no hi ha camí per arribar-hi. El mateix passa amb els tigres. També es mouen, igual que les cabretes, seguint les línies del tauler, d'intersecció en intersecció. Es juga amb dos jugadors. Normalment es juguen dues partides, per tal que un jugador a la primera partida tingui les fitxes dels tigres i a la segona partida tingui les fitxes de les cabretes. L'objectiu per guanyar és que el tigre pugui menjar-se 5 de les cabretes. O guanyarien les cabretes si aconsegueixen immobilitzar els tigres del seu lloc i de la seva posició. Per exemple, de quina manera mengen els tigres? El tigre, com les dames, pot menjar una cabreta saltant per sobre i anant a una intersecció següent que ha d'estar lliure. En cada intersecció només hi pot haver una sola fitxa. I no es val fer captures múltiples. Per exemple, aquest moviment no és correcte. Només es val una sola captura per cada tirada. En aquest moment, quan la fitxa, la cabra, està menjada, surt del tauler. De quina manera poden les cabretes impedir que els tigres se les mengin? Molt senzill. Intentant que el tigre no es pugui moure. En aquest cas, tenim aquí un tigre immobilitzat perquè no pot fer cap moviment d'aquest. En el moment que els quatre tigres estiguin immobilitzats per les cabretes, guanyarien les cabretes. Com es juga? Per començar el joc, els tigres han d'estar col·locats a les quatre cantonades. La primera fase del joc comença quan una cabreta es situa en una de les interseccions del tauler. Lògicament, no es col·locarà al costat d'un tigre perquè aquest tigre se la menjaria. Per tant, intenta col·locar-se lluny. A continuació, el tigre intenta menjar-se-la i les cabretes, solidàriament, es defensen unes amb les altres. D'aquesta manera, aquesta cabreta no se'l pot menjar ni aquest tigre ni aquest, perquè entre elles s'ajuden. D'aquesta manera, amb una estratègia d'equip de les cabretes, es pot arribar a guanyar els tigres. Quan totes les cabretes ja estan col·locades en el tauler, ara anem a fer... Imaginem que els tigres ja s'han bellugat i no estan a la mateixa posició
del principi, quan totes les cabretes ja han pujat en el tauler, es poden començar a moure. És a dir, que la primera fase, les cabretes només es poden situar a les interseccions, però no es poden moure. A la segona fase, les cabretes ja es poden canviar de lloc. Per exemple, en aquest moment, aquesta cabreta pot venir aquí o aquesta pot venir aquí. Què significa? Que aquest se la menjaria i seria una de les captures fetes. El joc acaba quan els tigres han menjat 5 cabretes o quan les cabretes han aconseguit, com en aquest cas, immobilitzar els tigres perquè cap d'ells no es pot moure. Un cop hem ensenyat aquest joc als alumnes, fem una mena de lliga per parelles i van jugant, intercanviant-se les parelles, etc. I quan ja s'ha acabat el temps de jugar, utilitzem el joc per reflexionar sobre les estratègies que han utilitzat. El treball d'equip que han hagut de fer les cabres i la golafreria o el consumisme dels tigres que van devorant tot el que se'ls hi posa per davant.